Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Des de fa 75 anys, una empresa familiar d'aquest país, una empresa important, el grup Molló, treballa des dels facility service. Això vol dir serveis que fan totes les persones per una empresa determinada o per diverses empreses. Parlem de neteja d'indústries, parlem de netejar edificis, parlem de porters, conserges, lampistes, moltíssims serveis que totes les empreses i tot el món industrial necessita. Ells són una empresa responsable, i això ho subratllen, i també són una empresa que tenen un alt grau de satisfacció dels seus clients. Esclar, 75 anys són molts i la fidelitat és importantíssima. Parlem amb la consellera delegada de Molló, que és la Mercè Molló. Mercè, benvinguda, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, vosaltres sou un equip molt gran, oi? Quanta gent sou? Que sempre m'ho dius, em sembla increïble. Quanta gent ara mateix hi hauria a Molló? Més de 3.000 persones. Més de 3.000 persones, realment és un gran equip. Escolta'm, parlem de motivació avui, motivació, dinàmiques de motivació, dinàmiques que són eficients per motivar, en definitiva, els equips de treball d'una empresa com la vostra, més de 3.000 persones, o una empresa més petita o mitjana. Parlem avui, si et sembla, sempre fem la cara A i la cara B, Mercè, d'un tema. Parlem avui de la cara A, seria una mica les dinàmiques de motivació, una mica de tota la vida, les tradicionals, i que encara tu pensis que funcionen, les que s'han fet sempre i les que tu creus que encara tenen valor, Mercè. Bueno, a veure, nosaltres al final les que sempre s'han fet i que inclús es van fent, tot i que hi ha coses que es van fent noves, a veure, són vàries, no? Mm-hmm. I també són adaptables en funció del perfil dels equips amb els que estàs treballant. Clar. Gent més de gestió, o sigui, més gent d'equip, no? De gent de base, vamos. Mm-hmm. A veure, jo penso que hi ha temes que sempre han sigut importants. El fet de delegar amb la teva gent, de tenir un equip de gent amb la que tu confiïs, que tu els hi transmetis la responsabilitat, sí, fa que ells se sentin reconeguts, se sentin que, bueno, en certa manera, ells estan gestionant coses amb una responsabilitat de la qual al final tu ets la responsable final. I el fet que els hi traspassis a ells la responsabilitat o la capacitat de decidir, la capacitat de gestionar, doncs, de certa manera és com una transmissió de confiança i de reconeixement. Clar. Llavors, la delegació sempre és una eina important de motivació i de vinculació dels equips, no? Uh-huh. També la formació, el fet de que tu formis, donis a la teva gent la capacitat de formar-se, i no només com a completar la formació per la feina que estan fent ara, sí, sinó amb la possibilitat de formar-lo en temes que no tenen res a veure amb el que estan fent ara, sigui per tipus de contingut tècnic o sigui perquè són una altra manera, altres temes, sigui temes de coaching, sigui temes de gestió d'equips, sigui temes de motivació, sigui temes més personals d'ells, uh-huh, també penso que són eines que motiven a la gent. Clar. O que fan que la gent es vinculi més a les companyies, no? Clar, clar, clar. El tracte també amb el que tu gestiones a la teva gent, la manera de parlar amb ells, un tracte proper... La comunicació interna, no?, en definitiva, sí, també. Sí, la comunicació interna, la comunicació com a persona. Clar, a veure, tu ets una persona... A veure, som humans, o sigui, tots tenim... de tenir bon rotllo amb ells, de parlar. Clar. Amb ells, de que se sentin, bueno, que se sentin ben tractats i que, bueno, llavors ells s'involucren perquè és un tema de tu a tu, no? Llavors, clar, això ajuda. Jo també sempre he confiat, sí, i penso que ha sigut una bona eina per tots, i la motivació és la direcció per objectius. Mm-hmm. El fet de que la gent treballi per objectius que siguin clars, assumibles i coherents amb la cultura de la companyia i amb l'estratègia de la companyia, sí, jo penso que és un factor que, sí, sí, que fa que la gent es motivi, perquè, a veure... Dóna cohesió, també, eh? Sí, sí, sí. Exacte, dóna cohesió, sí, dóna coherència. Sí. Llavors, jo penso que això és important i també, bueno, i també reconèixer els mèrits, no només amb la part econòmica, sinó, a veure, amb fets, sigui amb premis, sigui amb comunicacions, sigui amb coses... Bueno, jo penso que també han sigut eines... Fer-ho conscient, tot això, eh? Fer-ho conscient. Sí. Fer conscient l'èxit de la gent i la bona aportació de la gent, en definitiva. Exacte. Molt bé. Són eines sempre i que jo penso que, bueno, que segueixen sent operatives. Són totalment útils i aplicables. Eh? Exacte. Escolta'm, la setmana que ve, si et sembla, la propera vegada parlarem de motivació, però d'algunes dinàmiques més innovadores que també es poden aplicant i veiem com funcionen. Un plaer, Mercè Molló, conseller delegada del grup Molló, per aquestes idees en acció. Fins molt aviat. Gràcies. Gràcies, bon bona nit. Adéu, adéu.